Avui tenim el de Solidaritat Catalana per la Independència, el senyor Alfons López Tena, que li donem la benvinguda. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquí a Televisió de Girona. No, gràcies per convidar-nos. Com afronten tots aquests canvis des de Solidaritat Catalana? S'afrontem d'una manera molt positiva i molt engrescada, perquè pensei una cosa, que fa dos anys érem nosaltres els que dèiem l'única solució a la independència, hem d'anar a la independència, perquè no hi ha res a fer a Espanya, i és absurd plantejar pactes fiscals, consensos econòmics, no perquè no siguin bons per Catalunya, sinó perquè a Espanya no hi ha res a fer, no ho aconseguirem. I ens deien independentistes express, independentistes hiperventilats, totes aquestes coses. Bé, doncs ara tothom està ahí. Gràcies, per una banda, a l'activitat institucional de Solidaritat, gràcies a que en el Parlament hem estat dos anys insistint, presentant mocions, presentant proposicions de llei, treballant dia a dia. Penseu que som el partit que tenim més proposicions de llei presentades al Parlament i, com a conseqüència, més decaigudes per la discussió anticipada. Tenim com una dotzena o 15, sobretot a mena de matèries. I la segona, per la gran mobilització popular que s'ha produït al voltant de voler la independència ja, no com un horitzó que prèviament s'han de fer altres coses. Al contrari que Convergència i que Esquerra, que s'han dedicat a tots dos anys a embolicar la troca, a intentar un pacte fiscal impossible, a trigar dos anys en fer un document de dos folis, i que aquest document de dos folis no va durar ni la primera visita amb Rajoy, que ja va tancar la porta, que és el que nosaltres ja dèiem que passaria. Per tant, molt satisfets, perquè efectivament, així com fa dos anys les eleccions eren Mas o Montilla, sí o tripartit, en canvi ara les eleccions són sobre independència sí, independència no. I aquest és el tema que per nosaltres és el capdal i sobre el que el poble s'ha de pronunciar. Quins són els passos que vostès creuen que s'han de seguir per aquest procés que vostè feia esment ara mateix? Nosaltres ja ho vam plantejar en el seu moment i continuem plantejant-ho, perquè no s'ha inventat res. És el mateix que està fent-se a Escòcia, o el mateix que en el seu moment es va fer a Noruega, o a tot arreu que s'ha fet una independència de manera democràtica, en un context democràtic, o al Quebec, per exemple. La primera qüestió és que n'hi ha unes eleccions... Aquí sembla complicat, però que es pugui arribar a un pacte com s'ha arribat a Escòcia. No, però no parlo ara de pacte, això és la part final. Perquè poden arribar-se amb pacte, estil Montenegro, o estil Quebec, o estil Escòcia, o sense pacte com Kosovo, però reconeguts per la comunitat internacional. El que vull dir és que aquí n'hi ha, sempre passa igual. Primer, perquè n'hi ha unes eleccions en les quals la gent vota en clau d'independència. I per tant, guanyen les eleccions aquells que diuen anem a la independència. O bé d'una manera clara, o bé d'una manera, diguem-ne, confusa i ambigua, com ho està fent ara Convergència i Unió. A partir d'aquí n'hi ha legitimitat democràtica per obrir el procés d'independència. Es forma un govern, com més suport millor, el govern escocès, el govern quebequès, etc. I aquell govern és el que prepara la independència, en diverses vessants. La primera, obrir un gran debat nacional sobre la independència, cosa que a Catalunya no s'ha fet. I per tant hi ha molt desconeixement sobre en què afecta la independència al transport, a l'energia, al subministrament energètic, a les pensions... Com s'ha de fer aquest debat i on ha de ser aquest debat? Un debat social ampli en el qual els mitjans de comunicació, les entitats, tothom hi digui la seva. Els partidaris, els contraris, és a dir, que hi hagi informació i plena informació i plena llibertat per expressar-se cadascú sobre si vol o no vol independència, per quines raons i quins arguments. La segona vessant, que vagi preparant aquelles estructures necessàries perquè el dia que es declara la independència i ets un estat independent, les coses funcionen. Funcionen les caixes automàtics, funcionen l'electricitat i funcioni el transport de l'autobús. I la tercera, la dels contactes amb la comunitat internacional, de forma que el dia que es declara sigui reconegut l'estat català independent. Això són els passos. I en aquest sentit, nosaltres ja vam dir en les eleccions anteriors que la primera llei que presentaríem al Parlament seria la llei del full de ruta de declaració d'independència. Ara ho tornarem a fer. Ho tornarem a fer perquè, malauradament, la posició de Convergència i Unió ha avançat, però no és prou clara. És a dir, no s'hi compromet a la independència. Parla d'estat propi, parla d'estructures d'estat, parla d'una consulta igual que Esquerra, però sense dir sobre què és aquesta consulta ni quan s'ha de fer, i per tant nosaltres som la garantia que el procés que s'obri és d'independència i que la consulta o el referèndum que es faci és sobre la independència. El seu cap de llista per Girona, el senyor Toni Estruvel, deia però que veien a Mas com el líder per encarar aquesta nació catalana i que Solidaritat li donaria suport sempre i quan vagi en la línia aquesta. Exacte, és a dir, ara mateix Convergència i Unió està en una posició també perquè n'hi ha molta divisió interna. Jo vinc d'allà, fins fa dos anys era dirigent de Convergència i Unió i per tant m'ho conec, me'n conec la casa. Llavors n'hi ha molta divisió interna, n'hi ha molta recança interna i també la pròpia situació de com que un procés d'independència és dur, és difícil, especialment d'Espanya, especialment quan l'altra part és Espanya. I per tant dependrà del resultat de les eleccions
que Mas i Convergència i Unió s'hi decantin per obrir la independència o, en canvi, s'hi decantin per fer-ne una cosa de millorar la situació dins d'Espanya, una mica com el que va intentar l'endecari Ibarretxe i va fracassar. Per tant, nosaltres, si Convergència i Unió i si el candidat Mas obri el procés d'independència, i serem al seu costat. I serem al seu costat d'una manera lleial, bé sigui en el govern o bé fora d'ell, o sigui, no fem qüestió d'això, amb suport parlamentari, amb plena lleialtat, a efectes d'anar-hi junts cap a la independència. En el cas de que això es reveli una pura trampa o un esquer electoral, que moltes vegades passa, que les eleccions es promet una cosa, però després es converteix en una altra. Si és així, llavors es tindrà en contra. El que reconeixem és que qui ha de liderar el procés d'independència en l'actualitat a Catalunya és en Mas. Li ha sorprès l'actitud que ha tingut fins ara el senyor Mas? És que està fent coses molt contradictòries. I en algun cas... Què li agrada i què no li agrada? El que ens agrada és quan diu que és un estat propi com Dinamarca o com Holanda, perquè això és independència. El que no ens agrada és quan diu que és com Massachusetts o com Baviera, perquè això no és independència. El que no ens agrada és quan comença a dir que no n'hi ha estats independents al món, sinó interdependents. Això és fals. Això és fals. O sigui, al món n'hi ha estats independents i entitats subestatals. Llavors, nosaltres volem que Catalunya sigui tan independent o tan interdependent com ho és Espanya, com ho és Itàlia, com és França, com és Alemanya, com és Dinamarca. Per tant, embolicar la troca, fer servir paraules ambigües, fer dir que s'ha de ser interdependent en Espanya, doncs no. És a dir, el que volem és la independència. I la gent, pel que es va manifestar l'11 de setembre, pel que ha fet les consultes, pel que ha fet un munt d'activitats de base, és per la independència. I per tant, és independència. I un cop siguem independents, després ja tindrem amb Espanya les relacions de cooperació i de col·laboració com les té Suècia amb Noruega, que es va independitzar, com les té Anglaterra amb Irlanda, no seran fàcils, com les té República... Estenguem la mà, com les té la República Txeca amb Eslovàquia, però sent independents i sent cadascú amo a casa seva. No sent una situació de dependència de l'estat espanyol. Perquè a més ara també n'hi ha un problema afegit, i és que entre la manifestació, entre el ressò internacional que això ha tingut i entre aquest canvi de posició de Convergència ambigu, però que Espanya exigeix que és independència, ja s'ha despertat la fera. Ja s'ha despertat la fera espanyola i ara ja és ni aigua. I per tant, els pressupostos ja no recullen pràcticament inversions a Catalunya, l'ofensiva a efectes de destruir l'escola en català ja és oberta i ara ve una ofensiva espanyola molt forta. I per tant, el problema no és que tinguem comptar entre independència o quedar-nos com estem. És que és independència o ser derrotats i una situació pitjor que la que va ser el 1714 o pitjor que la de 1939. Excepte la violència i excepte la repressió militar. De submissió absoluta de Catalunya i de fer mal d'una manera directa als interessos de tots. Espanya no vol que li donem el que ens sobra. El que vol és agafar el que vol, que és concretament el 10% del PIB cada any, que són més de 20.000 milions d'euros cada any. I això, quan hi havia una situació d'expansió econòmica, la gent no ho notava. Ja ho anàvem dient, en xerrades, en converses, en llibres, en estudis, però la gent això no ho notava, si de cas ho notava per comparació. Quan anava fora de Catalunya i veia que allà n'hi havia unes infraestructures que aquí somiàvem a tenir-les. Però és que ara la situació, i és el problema d'aquests dos anys, mentre Convergència i Esquerra s'han dedicat a intentar el pacte fiscal, tenim ja un 25% d'atur, tenim un 50% d'atur juvenil, tenim una destrucció d'empreses la més alta d'Europa, tenim un fracàs escolar el més alt d'Europa després de Malta, tenim una pressió fiscal la més alta d'Europa després de Suècia, i tenim cada vegada més gent que se'n va fora a buscar feina perquè aquí no en troba. Més de 150.000 persones s'han deixat Catalunya l'últim any, eh? I no parlo només de nova immigració, que s'hagin tornat al seu país d'origen a no trobar aquí feina. Parlo de catalans que sempre que busquen feina fora perquè aquí no la troben, perquè aquí no troben oportunitats. I, miri, no, jo en el mes d'agost em vaig quedar a guàrdia i, en conseqüència, amb la calor i amb la humitat que hi havia a Barcelona, ja s'hi pot imaginar, doncs feia uns horaris d'aquestos de més aviat, a primera hora del matí i última hora del vespre, que no podia respirar. I passejant per la ciutat, jo em vaig quedar esfereït de veure la quantitat de gent que a les 12, a la 1 de la matinada, o a les 6 i les 7 del matí, remenaven els contenidors per buscar menjar. I gent que sortia aquella hora justament perquè els veïns no els vegin, i vestida de forma que eren clarament veïns del barri. Bé, no podem continuar així. El que està clar és que un cop, si s'assolés la hipotètica independència, tampoc lligaríem l'expressió aquella dels gossos amb llonganissa. No, sí que els lligaríem, sí. Sí que els lligaríem, per una raó, perquè equival al següent.
si parlem ara mateix de... equival a que ara cada any, imagina's el cas espanyol, suposaria que cada any a Espanya li regalessin 100.000 milions d'euros, 100.000 milions d'euros, que és el préstec que ara li fan, sense obligació de tornar-nos i sense interessos. Equival a això. Equival a que fan una injecció del 10% del PIB cada any. Lliure de préstec, lliure de tornar-nos, lliure d'interessos. Si Catalunya ara esdevingués independent, avui mateix, el deute públic de la Generalitat és el 21%, cosa que com a comunitat autònoma no pot, perquè no recapta impostos, però com a estat seria l'estat més sanejat d'Europa, després de Noruega, el que tindria un nivell més baix de deute públic. Els Estats Units està pel 80%, la Xina està pel 70% i escaig, és a dir, seria el més baix. I per tant, sí que seria lligar els gossos amb llonganisses, a banda d'una altra cosa, que és l'empenta, la il·lusió, perquè portem 20 anys que tots són frustracions. No se'n sortim, ni amb els aeroports, ni amb el corredor mediterrani, ni amb un estatut que suposava blindar competències i tenir relació bilateral, ni amb evitar el robatori fiscal espanyol, ni amb tenir una conferència episcopal catalana, en tots els camps. No se'n sortim en res. Ja és hora que aquest poble tingui un projecte engrescador, un projecte que il·lusiona i un projecte que vagi endavant. I aquest no pot ser més que la independència. Jo, una de les coses que em va impressionar en el que deia el New York Times, l'International Herald Tribune, el Le Monde, és que subratllaven una cosa, que era la primera vegada en els últims anys que veien una manifestació a Europa on la gent tingués cara d'alegria. I que no fos una manifestació en contra o una manifestació d'acabar amb el darulls, una manifestació agra per protestar contra la situació econòmica, les retallades i la pèrdua de nivell de vida, sinó que fos una manifestació amb il·lusió. Aquesta il·lusió ha de mantenir-se, i per mantenir-se hem d'arribar a la independència. Creuen que tots els partits han paït ja el que va significar aquest 1,5 milió de persones als carrers de Barcelona l'11 de setembre? No ben bé. És a dir, n'hi ha un partit que evidentment sí, com ara el PP o com ara Ciutadans, que diuen no volem, estem en contra. I el pitjor aquí no és que estiguin en contra de la independència, cosa que és perfectament legítima. Algun argument haurien de donar alguna vegada, perquè aquesta és l'hora que encara no n'han donat cap. El problema és que estan en contra de la llibertat de decisió dels catalans. És a dir, no és que diguin no volem la independència, el que diuen és vosaltres no teniu dret a decidir si voleu o no voleu la independència. Aquesta és la part antidemocràtica d'aquests partits, cosa que no passa a Anglaterra, que no passa enlloc. És a dir, al Canadà no es planteja vostès quebequesos no tenen entitat i no poden decidir, es diu si vostès volen decidir, decideixin, ara votin que no perquè no els hi convé. Altres partits han quedat en una situació completament de pèrdua de peu, com és ara el Partit Socialista, amb unes purgues internes molt desagradables, perquè a més el Parlament ja ens coneixem, i hi ha gent en la que, per molt que sigui de partits contraris, agafes una certa, no sé, un cert afecte personal, també per la capacitat de treball, perquè es dediquen, o sigui, de diputats n'hi ha de tota mena. N'hi ha dels que s'ho prenen com un cinisme total i van a apretar el botó i tant els hi dona, i els que s'ho prenen molt seriosament, treballen a fons, fan molt bé la seva feina, encara que no estiguis d'acord amb el que fan. I en aquest cas sí que alguns diputats socialistes que han estat perdedors d'aquesta última purga, a mi personalment em sap greu, perquè són persones molt treballadores i molt competents. Començaria per la Llavonet, per exemple. I altres partits, com ara Convergència i Unió, el que ha fet és desplaçar-se cap a hem d'anar per aquí, però sense acabar-se de decidir, que és el mateix cas d'Esquerra. O sigui, Esquerra també està una mica com ha fet en les eleccions anteriors. Per això diem que nosaltres som garantia d'independència. Perquè Esquerra diu, volem la independència, i fan presidenta Montilla. En la següent, volem la independència, i el que es dediquen és treballar per un pacte fiscal amb Espanya. La forma en la qual això no passi així és que hi hagi un partit o dos, en el cas que entressin les CUP, cosa que seria molt positiva, que inequívocament treballem per la independència. Un dels ciutadans que vèiem abans a l'enquesta deia que li sabia greu que no s'haguessin pogut unir tots els partits independentistes en una sola... No, ha dit d'esquerres. Sí, per tant, això ja... Sí, per tant, no sé a què estarà referint-se. Perquè també és la mateixa posició d'Iniciativa. És a dir, Iniciativa també està dient, estem d'acord en que en l'autodeterminació, que bé, evidentment, això és bàsic, que és evident que evidentment en una democràcia decideix el poble, si no, de què parlem? Però el que volem és un estat federal. Bé, amb qui volem fer un estat federal? Però vostè aquesta tercera via que es parla... És que Espanya no vol. Això es va liquidar amb l'Estatut. És a dir, això va ser l'Estatut. L'Estatut era millorar les condicions dins d'Espanya. Recordi què es pretenia? Blindar les competències, que no fossin arranades cada vegada unilateralment, evitar l'espoli fiscal, reduir-lo a un nivell raonable,
del 2, 3, 4% del PIB, com passa en Alemanya, com passa en Estats Units, o en Canadà o Austràlia, no al 10% en el que estem, i a més tenir una relació bilateral. Això és el que es deia. Més una sèrie de competències noves, com per exemple aeroports. En què va acabar? En el fracàs més rotund i absolut. Ahir és quan Espanya va tancar la porta definitivament. Quan després ha intentat un pacte fiscal també ha tancat la porta definitivament. Què estarem? Jo recordo que em feia molta gràcia que en el procés, diguem-ne, d'agitació i propaganda fet per Convergència i Esquerra a favor del pacte fiscal, van organitzar un acte a Barcelona fet pel Foment del Treball, per la Cambra de Comerç, per la Societat d'Amics del País i pel CARSI, però que ara ja no, per a commemorar la primera vegada que aquestes mateixes entitats van fer un acte a Barcelona reivindicant el concert econòmic, que va ser el 1899. És a dir, commemoraven el 113è aniversari. Com deia Einstein, si vols resultats diferents, fes coses diferents. Perquè si portes 113 anys intentant el concert econòmic i no tens surs, canvia. Per aconseguir-lo necessites una altra cosa. I l'única possible és l'independència. Amb qui s'ha de negociar o com s'ha d'orientar, perquè vostè és partidari de fer un referèndum i preguntar a la gent si realment vol aquesta independència o no? Evidentment, evidentment. Aleshores, però aquí n'hi ha diverses possibilitats. La primera és la de que efectivament després de les eleccions Convergència i Unió s'hi decanti per aquesta opció, que està per veure. Per això entenem que seria negatiu la majoria absoluta, perquè la majoria absoluta dona mans lliures, perquè dintre de Convergència i Unió hi ha moltes persones que estan en contra de la independència, començant per senyor Duran i Lleida, i no se n'amaga, és normal que ho faci, i perquè quan més força tingui solidaritat, més difícil és que Convergència i Unió se'n pugui decantar cap a un nou intent de pacte amb Espanya. Llavors, si efectivament Convergència i Unió va en aquesta línia, llavors és quan nosaltres es posarem a la seva disposició. I és quan hem de parlar de com arribar a fer un referèndum, una consulta, com promoure-la, com fer-ho dins de la legalitat espanyola de manera que no puguin impedir-ho. En fi, n'hi ha vies per fer-ho. N'hi ha vies per fer-ho, per això comprendrà que no li conti aquí desbombant-lo, perquè és una qüestió que s'ha de fer molt seriosament i en el cas que el govern que formi CiU sigui un govern que vagi en aquesta línia. Perquè difícilment es pot fer això amb una senyora com la Pilar Fernández Bozal, que justament va ser l'advocada de l'Estat que va recórrer contra la consulta que es feia en Arenys de Munt. És que és clar, no sé, és que és completament contradictori. O vols pactar amb Espanya, o vols separar-te'n d'Espanya, o vols casar-te, o vols divorciar-te. Les dues coses simultàniament no poden ser. Creu que veient tota la reacció que hi ha hagut després, independentment de la manifestació, després de la manifestació de l'11 de setembre, el senyor Mas va a Madrid, demana el pacte fiscal al senyor Rajoy, li tanca la porta de rotund. Creu que se'n pot haver penedit el senyor Rajoy per tota la conseqüència que ha generat això darrere de tancar les portes tan ràpid en el pacte fiscal? És que n'hi ha aquesta línia també en aquests moments per part del Partit Popular i en general a Espanya, que és la d'intentar a veure ara llançar un esquer a efectes de veure si Convergència i Unió pica... Per parar tota aquesta onada... Pica i després no complir, que és el que fa sempre, eh? Què li sembla a totes aquestes? Que recordi allò d'apoyar l'Estatut que aprova el Parlament de Catalunya. S'ha dit després, l'Espanya no te pots fiar, perquè a més és la seva cultura. Jo he estat allà en el Consell de Poder Judicial 7 anys i és totalment contradictori. És a dir, Espanya té estat, té un estat i és un estat que dura des de fa segles. Amb molts altres i baixes. Ha estat un gran país en el món, Amèrica Llatina, la seva llengua, etcètera, etcètera. No estem parlant aquí d'un país de segona fila, ni molt menys, en el cas d'Espanya. O sigui, siguem conscients que estem en una situació d'independitzar-nos d'un país de primera línia. Llavors, com que tenen un estat, mentre que Catalunya fa 3 segles que no el té, la seva mentalitat no és la del pacte, no és la de la negociació, no és la de l'acord. Això ho fa una societat com la catalana que no té estat i per tant necessita cohesionar-se no sobre la base de la policia i els tribunals, que no són els propis, sinó sobre la base de l'acord i de l'entesa. Però aquesta cultura de l'acord, l'entesa, el pacte, que és també propi d'una societat comercial, exportadora, de petita i mitjana empresa, de revolució industrial, és el mateix que Anglaterra, en aquest cas, o que Holanda. No és la cultura dels estats imperials, com ara França o com ara Espanya, que no tenen aquesta, o sigui, no valoren el pacte i l'acord. El que valoren és el pacte per a veure si després pots incomplir-lo i enganyar l'altre. Perquè així són els pobles imperials, no és un retret moral, és que funcionen així. Per tant, aquí la relació sempre entre Catalunya i Espanya té un problema de que un juga al bàsquet i l'altre juga al rugby. Mai pot arribar-se. Perquè quan s'arriba una entesa, tu entens des de Catalunya que aquesta entesa ja està feta. I ells, des del primer dia, intenten a veure com la giren per no complir-la.
¿Li sorprenen totes aquestes pors que van arribant de Madrid, que si Catalunya sortiria, en el cas que fos independent, sortiria de l'euro, que no serviria ni els títols universitaris, ara es parlava, totes aquestes coses i coses que van sortint, aquestes pors que es van llançant? No, no. M'entristeix perquè pensava que ja haurien, després de 30 anys de democràcia, encara que sigui limitada, ja haurien après a utilitzar els arguments, i no la por i l'amenaça. És a dir, la diferència que si no es cobraria ara, les pensions... Clar, la diferència que si... és que ara ja no poden amenaçar amb la violència, no poden fer com Primo de Rivera... O algun ha sortit... No, però no és real. No, però no és real. No és real per una raó, perquè ells saben i són conscients de que ja estan en un món globalitzat. És a dir, si ara, no per part de friquis militars que són retirats, coronels de la reserva i coses d'aquestes, sinó o diaris digitals o editorials del món, home, és igual. És a dir, si d'un nivell alt, estatal, sortís la més mínima amenaça de violència, el resultat és que la prima de risc espanyola es posa a 5.000 punts. El resultat és que la cotització de les empreses espanyoles, del Banc de Santander, del Banc de Viva Vizcaya, de la Telefònica, etc., a la Borsa de Nova York, s'esfondra a un nivell d'anar pel terra. És a dir, ja no podem permetre segons quins luxes. Però el que m'entristeix és veure que la mentalitat encara és la mateixa. I per tant, no van a l'argument, van a l'amenaça. A l'amenaça, a la retorsió... Fins i tot es parlava d'inhabilitar el president en cas de que es convoqués un referèndum de forma... Doncs, fa pocs dies el Financial Times precisament en un editorial deia que la prohibició del divorci mai no aconsegueix que un matrimoni continuï junt. No es pot fer. Quan hi ha una voluntat democràtica d'un poble no es pot aturar. I per tant arribarem o bé a votar o bé a fer l'equivalent d'una votació, sigui consulta, sigui referèndum sobre la independència, que possiblement serà imposada per la pròpia Unió Europea, com ho va fer en el cas de Montenegro, i va imposar això, o bé a fer una declaració des del Parlament, que és la nostra proposta. Si la nostra proposta, i això és la diferència, i ahí això es marca el compromís de si és de debò o no, en el cas d'Esquerra o en el cas de Convergència. En el cas que Espanya bloquegi la consulta, què? Perquè això va passar en el País Basc. La va bloquejar i no va passar res. Llavors hem de fer una declaració d'independència en el Parlament de Catalunya, que té tota la legitimitat per fer-la perquè ha estat elegit per fer això, i que té tota la legitimitat internacional per fer-la perquè això ho ha dit el Tribunal de Justícia. Per vostè, quina hauria de ser la majoria necessària? Perquè es parlava d'un cop... La meitat més un. N'hi hauria prou? N'hi ha prou, en la meitat més un, com qualsevol decisió democràtica. És a dir, només en el cas de que Espanya s'avingués a sotmetre's al resultat del referèndum i deixés les amenaces, les pors i aquestes coses, només si Espanya actués com el Regne Unit, actués com el Canadà o actués com Iugoslàvia en el cas de Montenegro, en aquest cas caldria la intervenció internacional, només en aquest cas és quan podríem parlar-ne de quines són les majories necessàries mínimes de participació. Però en el cas de que Espanya s'hi dediqui al bloqueig, llavors és com qualsevol decisió democràtica. Creu que Europa s'hi posaria bé, o que fins i tot a dia d'avui coneixen prou quina és la problemàtica? Ho coneixen perquè n'hi ha hagut molta tasca a Europa i als Estats Units. Perquè n'hi ha hagut molta tasca, diguem-ne, per sota mà, discreta, feta per moltes persones, entitats, partits, etc., en els últims anys. O sigui, són aquestes coses discretes que no es poden comptar perquè no val la pena. Perquè llavors, quan ja ha sortit a la llum això, justament a partir de la manifestació de l'11 de setembre. I en quant a la meitat més un, miri, per exemple, aquí ho tenim molt a la vora. França és una república per un vot. Per un vot. Quan després de la derrota de 1870 es va reunir l'Assemblea Nacional i van decidir si continuaven la monarquia que n'hi havia fins aquell moment o establir una república, va sortir la república per un vot. I des de 1870 fins ara és una república. I una república per definició. Perquè la república francesa és la més república de totes les repúbliques que existeixen al planeta Terra, com tot el francès. Per tant, la meitat més un. Perquè si no, què està dient? Que la minoria preval? No. Clar. No, però el senyor Mas parlava d'una majoria que fos prou àmplia, que llavors no hi hagués... Una cosa que sigui desitjable, també li he dit això abans, que seria desitjable que aquest govern, de fet nosaltres vam proposar que es formés ja un govern d'unitat nacional després de la manifestació, format per Convergència i Unió, Iniciativa, Solidaritat i Esquerra. Vam proposar que féssim una sola coalició electoral, Convergència i Unió, Iniciativa, Solidaritat i Esquerra, però es van negar. Precisament, com més ampli sigui, molt millor. Ara, una cosa és que com més ampli sigui, molt millor, i una altra cosa és dir que la minoria preval sobre la majoria. I això no passa mai en cap decisió democràtica, cap. El programa que presenta Solidaritat Catalana per aquestes eleccions va en la mateixa línia que el de fa 2 anys, o hi ha alguna cosa més que... No, va més enllà.
va més enllà perquè també tenen l'experiència de fa dos anys, en aquests dos anys. És a dir, fa dos anys votar per solidaritat era votar per una promesa, però ara ja tenim una trajectòria. Tot allò que hem presentat en el Parlament de lluita contra la corrupció, de regeneració democràtica, transparència en els seus públics, etc., i de polítiques socials avançades, que vol dir dació en pagament, per tant que la gent s'alliberi del deute entregant l'immoble, acabar amb els desnonaments abusius que s'estan fent, crear un sistema integral de transport a Catalunya estil Holanda, que una targeta puguis fer-ho per tot el país, és a dir, tota una sèrie de polítiques i de mesures que ara estem molt més preparats per fer-les. I, a més, allò que voldrien que fos, perquè ara ja la gent ja no mira la independència com fa dos anys, que era com un ja m'agradaria, però això ja veuran els meus fills, sinó com una possibilitat real, actual. I, per tant, també, quina Catalunya volem quan Catalunya sigui independent. I n'hi ha tota una sèrie de línies que és dir Catalunya independent, però lliure de peatges. Catalunya independent, però que no mani la caixa. Catalunya independent, però al servei del poble. És a dir, també és que intentem, i el nostre model és fer l'Holanda del Mediterrani, un país d'igualtat d'oportunitats per tothom, de plenes llibertats, de petita i mitjana empresa exportadora fonamentalment, i un país en el qual ningú quedi enrere i ningú quedi marginat. I per tant també es tracta en conseqüència que determinades oligarquies que venen manant a Catalunya des de la restauració, doncs perdin el poder perquè el poder ha de tornar al poble. A nivell de partit, van entrar en el Parlament en les darreres eleccions, 4 diputats al Parlament. Quins reptes marquen com a partit en aquestes eleccions? Mantenir els que ja tenen? Suposo que, evidentment, és sumar, però les perspectives que tenen vostès, el seu objectiu, quin seria? El nostre objectiu són 136 diputats. Qualsevol partit, ai, clar, sempre pregunta això, qualsevol partit aspira al copo. I proclamació de la independència el 26 de novembre? No, el 26 de novembre no, perquè la independència és un procés. La proclamació de la independència és al final del procés. És a dir, si comencéssim el 26 de novembre a preparar-ho bé i a fer-ho bé en aquesta línia, debat nacional, preparació de les estructures necessàries... Quina és l'estructura més necessària i la primera que s'hauria de fer? Això vol dir que anant llarg, anant curt, en 6 mesos es podria fer. Anant llarg, any i mig. Per tant, podríem fer una data emblemàtica com és l'11 de setembre de l'any 2014. Fent-ho bé, perquè la independència no és que es declari des d'un balcó i ara parlem. No, no. Això és el final del procés. És a dir, no siguem frívols amb això. Ara, el que està clar és que si el dia 26 de novembre n'hi ha majoria absoluta per part de Solidaritat, Déu ho vulgui, efectivament s'obre el procés d'independència i la fem. Si n'hi ha de Convergència i Unió, està vostè segur que sí? Doncs no se sap. Per tant, el que aspirem és a la màxima representació possible per estar al servei del poble i perquè el clam de l'11 de setembre no quedi aparcat entre les giragonses dels despatxos i que al final acabem amb una mena de procés estrany que no se sap ben bé què és i en conseqüència continuar sotmesos a Espanya. Perquè això és la ruïna. Això suposa més tancament d'empreses, més atur, més desocupació de joves, més retallades en tot, i un país que va cap a la ruïna. I no podem permetre's aquest luxe, no podem permetre més anys que els dos anys que ja han perdut. A nivell personal, com afronta aquest repte de ser el presidenciable del partit? Miri, una mica aclaparat, francament, perquè això et dona una responsabilitat. A veure, jo tinc una llarga trajectòria professional, com a notari, com a, no sé, què diria, de llibres, de conferències, d'això. Però ja passar al camp polític directe, que va ser fa dos anys, perquè abans eren funcions relativament Consell del Poder Judicial, qüestions d'aquesta mena, molt especialitzades en un àmbit. Passar a l'àmbit polític directe, a demanar el vot de la gent, a rebre el vot de la gent, a mi això m'impressiona molt. És a dir, a mi m'aclapara molt el fet de que la gent et doni confiança, el fet de que la gent et posi una urna, una papereta on digui que vota per tu. I això et dona molta responsabilitat, molta. En les darreres eleccions, el cap de llista era Joan Laporta, venia de la presidència del Barça. L'efecte aquest Laporta que podia tenir o no en el resultat de les properes eleccions li espanta o al revés, al contrari? No, perquè això és molt del passat. És a dir, es va desvincular ja a principis de l'any 2011 i Solidaritat ha agafat una línia clara i de feina, de treball, d'esforç, de dedicació, que no té res a veure amb aquesta presència inicial. I aquí el problema és un altre. El problema és que estem parlant d'una persona que té qualitats però que no té capacitat o no sap com treballar en equip i com funcionar en una organització que forçosament ha de ser democràtica. I per tant, quantes vegades resulta que hi ha coses amb les que no estàs d'acord,
però debatent-les i parlant-les arribes a la conclusió que és millor així, o inclús que no estàs d'acord, però si la majoria decideix que s'ha d'anar per una línia determinada, ja t'adaptes. És a dir, no és una qüestió de la meva santa voluntat de prevaldre sempre i en tot, perquè això no funciona en una societat normal. I per tant, jo crec que hem aconseguit en aquests dos anys és cohesionar un partit amb els problemes que sempre genera. Sempre n'hi ha qui està més content, més... i sobretot fer-ho de forma democràtica. Pensi que és l'únic, som els únics que tota la llista la fem per primàries. Tothom es presenta, es vota i per tant es queda en la posició que voten els adherits. Per tant, amb això hi ha un gran avantatge. No hi ha sectors, és a dir, aquí no ningú em ve a efectes que jo el col·loqui a dit en la llista el número tal o el número qual, perquè per a poder estar necessitarà el vot dels altres, necessitarà el vot horitzontal. I això genera molta feina, genera algunes vegades tibantors, perquè és clar, a ningú li agrada. A Girona n'hi ha hagut alguna. Sí, perquè a ningú li agrada, clar, és que no hi ha diferència. Si aquí a Girona, per exemple, vostè ho sap, en el Partit Socialista o en Esquerra Republicana, el Partit Popular no, perquè s'ha mantingut igual, o Convergència no, però en el Partit Socialista i en Esquerra Republicana n'hi ha hagut tibantors en el sentit de qui era el designat a dit per encancelar la llista. Però per tant, qui no és designat, ja sap que el senyor Junqueras és el que té la culpa. I per tant va contra el senyor Junqueras. El problema és contra el senyor Junqueras o contra el senyor Navarro, vaja. En canvi, en solidaritat, com que si no surts és que no t'han votat. I per tant llavors el teu enfado, per dir-ho així, o el teu mal perdre, va contra tota l'organització, va contra tot el partit, perquè la culpa la tenen tots els militants que no t'han votat. Però això és sumar, i això passa a tot arreu. Passa als partits, passa a les associacions, a les ateneus, i passa a les ordres religioses. Sempre el que té unes expectatives i no les aconsegueix, n'hi ha qui té un bon perdre i n'hi ha qui té mal perdre. Senyor López Tena, la setmana vinent, aquí on està vostè assegut, hi haurà el senyor Pere Navarro, president del Partit dels Socialistes de Catalunya. Quina pregunta li faria vostè? Li passarem la pregunta la setmana vinent. Jo li preguntaria per què opta per els interessos espanyols en lloc d'optar pels interessos del seu poble, del poble de Catalunya. Doncs aquesta és la pregunta que queda feta i que li farem arribar a Pere Navarro la setmana vinent, dimecres vinent, aquí en el Parlem-ne de Televisió Girona. Senyor Alfons López Tena, presidenciable de Solidaritat Catalana per la Independència, un plaer novament tenir-lo aquí a Televisió Girona i moltíssimes gràcies per posar-nos al dia de l'actualitat política del dia d'avui i tota la feina que està fent el seu partit. Moltíssimes gràcies i moltíssima sort. Gràcies.